A Palma no hi haurà moratòria per a la retirada dels tendals de les terrasses. Així ho marca l'ordenança d'ocupació de la via pública. Aquests elements s'hauran de retirar abans de dia 5 de març i s'hauran de substituir per parasols. L'Ajuntament de Palma considera que els 18 mesos que els restauradors han tingut per adaptar-se a la normativa han estat suficients. Això sí, notificarà personalment la finalització d'aquest termini als 127 establiments que encara tenen tendals a les terrasses. Són el 10% dels locals que tenen terrassa a la ciutat de Palma.